Avui us explicaré un conte. I diu: veig, què veus? Veig un ratolí de color marró, amb un formatge a les mans. Veig, què veus? Veig un pingüí amb un bec molt llarg. Sí que sóc un pingüí, amb la panxa blanca i el cos negre, i tinc un bec ben llarg. Veig, què veus? Un mico! Sóc un mico amb una cua molt llarga, de color marró. Mireu que content que estic. Veig, què veus? Sóc una serp amb taques a la pell i una llengua vermella ben estranya. Veig, què veus? Veig un elefant. Sí, un elefant. Amb una trompa ben grossa, uns ullals blancs de marfil i unes orelles gegants. Però també sóc una serp, oi? O potser sóc un mico. O potser sóc un pingüí. Que no, que jo sóc un ratolí. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Que us ha agradat?